Hola a tots i totes, benvinguts a Fem Esport, benvinguts a aquest nou programa d'informació esportiva. Benvinguts tots i totes a la barra lliure d'opinió. En aquest cas obrim la barra lliure sobre el bàsquet. Anem a parlar de lo que ve este cap de setmana, que sembla que és impressionant, i també el que passarà d'ací tres setmanes, que és aquesta fase d'ascens de l'11 al 14 de maig. I, bueno, i parlarem de lo que es dona la gana a ells, perquè sempre fan lo que volen. Berna Martínez, molt bona vesprada. Bona vesprada, va. És veritat o és mentira? No, no, tota la raó, tens. Així cada dia n'hi ha un missatge nou per a la gent del bàsquet. Veurem què passa avui. M'han parlat de tu, ara te diré diverses coses. Adrià Camarena. Ja veig que t'has deixat el showman per l'últim, perfecte. Efectivament, com estàs? Fantàstic, jo estic molt bé. M'agrada que hagis dit que no tenim censura i que ningú mos censura. No, no, llibertat total, ja ho sabeu que sempre. Tot, a tope. A tope. Alberto Alandete, alias, com es diu, Papasolio. Sí, molt bona vesprada. Però en gros. Bé, bona vesprada. Com sempre, un plaer... M'agrades més de Rubio, he de dir-te. De Rubio. De Noruego o de on siga. Pareixia, bueno, després ja te contaré. Ja. Ara, si no, anem a parlar del tema. Sí, no? No preocupes i anem a posar el vídeo. No anem a evitar el tema? No, més bé tot el contrari. Que no muy siga bien. El tema de capçalera. Però primer vull preguntar... Bueno, què tal este dissabte? Què tenim per davant? Partit gran, no? És el partit que ahir estem esperant tots, el que, bueno, ja diuen que se van a esgotar-se, encara no, ja està tot el peix venut. Pareix que ja s'ha venut tot, pareix que no queden ja entrades, bueno, que la gent es posa les piles que vull ganar al pavelló el dissabte, i jo pensé que, vamos, va ser un partit d'aixòs d'inoblidable, sí. Berna, no contestes encara, Alberto. Pues home, convida a tots a anar al pavelló. La càmera és aixà, no? Ah, sí, perdó, mi càmera és esta. No, bueno, per lo que pareix... És el que més mira càmera de totes les persones que passen per este plató, és la persona que més mira càmera, però en diferència. Bueno, tranquil, no passa completament res. La tinc davant, correcte. Bueno, pues pareix que lo que està coent-se per al dissabte, com bé diu Camarena, pot ser, pues això, dels que es partits que se recorden, i esperem que... Pues bueno, que siga favorable als nostres interessos. Tot apunta que sí, però... Tot apunta que sí, llevat de si li preguntes a Berna Martínez. No, bueno, és... Així estic. No puxem. Què et passa, Berna Martínez? Vaig a posar en contacte a la gent. A favor dels nostres interessos... No sé, també depèn, no? No, depèn, no, guanyar i guanyar. Ara, és que mirant els rivals és evident. Vaig a posar en contacte a la gent. Berna Martínez m'han demanat expressament, des de la directiva de l'Units pel Bàsquet Gandia, que li frene els peus al pessimisme, a la negativitat... I a la realitat. Al dir que no anem a pujar, que no anem a guanyar, que no van a donar-nos la fase, que... M'han dit, per favor, que intentes controlar-te. Vale. Sense censura, que pots dir el que et doni la gana. Però, seamos positivos un poquito, no? No, jo soc superpositiu, jo vull que puja l'equip. Sí. Però jo veig la realitat, o sigui, jo quan anem... L'any passat també era superpositiu. I de sobte un equip que venia de festa del Chiringuito mos va guanyar en l'últim partit. Està parlant de Pozuelo, clar. Sí, exacte. O sigui que... Les coses n'hi ha que estar tranquil·lets. Encara han guanyat al Llíria. Espero que sigui un bon partit, que el gaudiu tot. Jo el gaudiré, estaré veient-lo pel mòbil, estaré sentint a tu. Molt bé. I espero que guanyem. Si no guanyem, no passa res. Anem segons igual a la fase d'ascenso i mos la juguem igual a tres partits. O sigui, dona igual guanyar al Llíria. El que hi ha que guanyar és d'ací tres setmanes. I jo espero que guanyin, jo clar que vull que puja l'equip, si jo més ganes que jo no té ningú, jo crec, però... Pot ser el discurs més sensat des que hem començat esta barra lliure de Berna Martín, eh? Jo el veig molt moderat, després en els grups de WhatsApp és un autèntic hater i mos agrada, a mi jo tinc que dir que a mi personalment m'agrada, perquè li toca un poc els collons, mai millor dit, als dos o tres membres de la directiva que tenim dins del grup de WhatsApp, doncs això m'agrada, no? Jo penso que tot el que siga clavar-li canya a Ripoll i companyia sempre per mi és fantàstic. Però bueno, jo sí que... Són favorits o no? Este dissabte, dic. Jo penso que este dissabte sí, jo penso que este dissabte juguem contra Cerdán i Chimo i Víctor Rubio. I Víctor Rubio, i tres més. Ho dic a Xina, o sea, és que ho penso a Xina, penso que tenen un vi estrellat ahí en Cerdán i en Chimo Ródenas, que també serà superbenvingut a la casa i anem a clavar-li més canya que a ningú. Anem a clavar-li més canya que inclús que a Víctor Rubio, mira el que te dic. I... Que ara parlarem d'això. Canya, que igual hem anat ell.
que ho ha demanat ell. És deberes, deberes. Va arribar un missatge al grup de la penya que Ximo té ganetes de que mos piquem entre l'afició i el jugador, que n'hi ha escaït. Després estem encantats, igual que en Víctor Rubio, que des d'ací que no estiga tan centrat en l'afició, que intente guanyar el partit com li toca guanyar, i que nosaltres el respectem moltíssim, que si tenim que cantar un que se besen, que se besen, que crec que va ser, la raïf de tot el problema, no? En l'afició, el que se besen, que se besen, que cantem de la temporada passada, que el que se besen, que és un cant en ironia. Crec que ningú pot dir que se fa. Entre l'àrbit i l'entrenador. Correcte. Vull dir que és molt light, això. Ximo Rodenas, o sigui, quan jugava en el Gandia, aquest tio és un vaciló i mos agrada, encanta. I a nosaltres ens encantava. Com no arriba al nivell d'una Izamora, que també mos agrada molt, però és un vaciló. I jo reconec que a mi aquest jugador m'encanta tindre-lo en el meu equip, però és que m'agrada tindre-lo en l'equip d'enfront. M'agraden els jugadors que se creixen, en un partit. A mi m'agrada aquest tipus de jugador. I Ximo Rodena és un d'aquest tipus de jugador. Ara, a partir d'ahir, en Víctor Rubio, jo què tinc que dir-te? Jo en Víctor Rubio, per exemple, que tinc una relació personal molt bona, o sigui, tinc una bona relació amb ell, nosaltres anem a clavar-li canya el dissabte. O sigui, estem parlant possiblement del partit més important de la temporada. En el pavelló, Isma Cantó, que estarà a tope. O sigui, nosaltres, i això, jo estic, de veres que estic un poc cansat de dir-ho, i ja ho he dit, des del sector més radical, que ho dic així, que pareix que ho digui així, però és que siguem quatre hooligans. No, des del nostre sector més, suposadament més radical, que és la nostra penya, nosaltres mai hem tolerat, des de la nostra grada, una falta de respecte, ni a un jugador ni a un entrenador, mai, ni a l'àrbit. Bueno, a l'àrbit algú no se n'emporta, però mai hem tolerat ninguna falta de respecte. Ara, que nosaltres anem a clavar canya, per suposat, i que se prepare. Vull dir, jo li ho dic, a Víctor Rubio, i si tinguera davant li ho diria. Nosaltres és un partit que mos juguem molt, que és el partit possiblement dels més importants de la temporada, i anem a clavar-li al senyor Víctor Rubio, anem a clavar-li canya. I després espere que ell ho entenga, que s'acosti a nosaltres, i nosaltres, fora de partit, nosaltres li tenim un respecte brutal al senyor Víctor Rubio, a ell, a el que representa personalment i professionalment. A partir d'ahir, ostres, si no entén el que és una rivalitat a aquest nivell, doncs bueno, jo què sé, que li dediquem a la petanca. Jo per la meva part, i crec que parlo en nom de més gent, li desitgem el millor, llevat d'aquestes dues hores que dura el partit, i que li desearem el peor deportivament parlant, i a partir de quan s'acaba el partit, que li vaig a ell tot bé. Entonces, seré una afició... Bueno, en tot no ho sé, perquè... Seré una... Bueno, que veure eleccions. Perdó, no sabia com clavar-ho. Crec que és l'únic efecte que té. Estava intentant parlar i estava intentant veure com clavar-la, però no... Sí. Bueno, és un defecte que té. No pot... Però anem a parlar d'esport, perquè una cosa que té este programa és que sols parla d'esport. No anem a parlar de tres... Ni de falles, ni de la competició. No eres la disciplinària. És que me marxa. Ah, sí, ja sé què anava a dir. Que aleshores no va ser una afició que estarà a l'altura de la qualitat del joc que es veurà en la pista? Per suport. Però no són responsables que... Emprant els nostres càntics irònics i tal i qual, algú se puga sentir molest. O sigui, de fet, he de dir que la setmana passada un membre de la penya va treure un poc els peus del tiesto i se'n va anar fora. Perquè després se vega que... Que nosaltres som els primers, que som... Correcte. Nosaltres som un poc serrils, dins del bon sentit de la paraula, però nosaltres no ho permetim, perquè no volem ni molt menys que se mos marque o se mos tache d'algo que no som. Que no som. És bueno, al final... Cert és que quan ha passat alguna cosa, sense anar més lluny un partit contra Vegastri, en seguida aquesta persona li heu dit apartat, silenci, calla, i fora d'esta zona. Això és veritat, i la veritat que he de posar la... S'ha de dir la realitat, que esteu tarats dins d'això, però que quan passa alguna cosa així, sou els primers que aparteu aquesta persona i li digueu que s'entre. I això és veritat. Des de la ironia i el bon rotllo. Això és veritat. Són favorits? Jo crec que sí. Este dissabte parla, Sí, per la pintura, per la zona interior, jo crec que sí. Estem parlant de que en Cerdany, en Ximo, pot ser que el millor joc exterior de tota la conferència E, sencera, siga el Giri. I en Pérez, també. Jo crec que són tres jugadors que marquen la diferència, que si tenen el dia anem a patir,
Però ells també jo crec que van a patir en, a Borja, sí, i a Vera. A Borja i en Vera. I més, perquè no sols sumen ells, som, dins també Terrades està... Unai... Terrades, màxim rebotejador de l'Unispel Bàsquet Gandia aquesta temporada. Ostres, doncs això no ho portes apuntat? No, ho porto apuntat. Estan fent els deures. O sea, no venia així per a... no, sí, Terrades, màxim rebotejador, crec que una, no arriba a ser rebots per partit. Però bueno, està mirant estadístiques, comparant estadístiques dels dos equips, i són molt paregudes. O sigui, llevat de que tenen a un anotador com Cerdán, que són 14, fa una mitja de 14 punts, després crec que estava Chimo i l'altre no recorde qui era, que bueno, que estaven en 10 i pico, quasi 11. Nosaltres estem, crec recordar que era Requena en 12, Requena, Vera i Javi Soler en 12, 10, 10, aproximadament, números així grossos, vull dir que són, és molt similar. La diferència, jo crec, d'enguany respecte a Llíria és que nosaltres, jo crec que hem tingut un grup més complicat, entre cometes, que ells, i hem lluitat un poc més. N'hi havia equips que donaven més el callo que en l'altra conferència, però bueno, al final tot es resumeix en un partit, veurem dissabte quina és la diferència total. Pot ser que siga, per tant, el punt diferencial entre els dos equips que són molt semblants i molt parejos, sigueu vosaltres, vull dir, siga l'afició, siga el pavelló, siga la festa, siga l'animació. Qui diga que no influïs, l'ambient del pavelló en els jugadors i en l'equip contrari, pues... No seríem els primers que traguem a un xor fora del... Correcte. I tot el que puguem aportar i fer com a ficció, pues... Bueno, ahir, els datos d'ahir no els tinc encara... comptabilitzats perquè no me'ls han passat, però entre dilluns i dimarts 700 entrades en menú. Clar, això és el que estava... És lo que, claro. 700 entrades lo que, entre dos dies. Clar, és el que estava parlant, si estem parlant de que té un aforament de 1.200. Sí, estarà ahí perquè el darrere de les canastes no van a poder posar les grades altes com en la fase, i el que van a fer és posar caire de plàstic, entenc, que posaran, per a intentar introduir alguna persona més. Clar, són molts, sí. Estem parlant, jo crec, de 1.200. Sí, estem parlant de que moltes persones estan... el dissabte anem a agarrar l'entrada, dissabte anem a agarrar l'entrada. No serà tan fàcil, eh? Però, jo penso que no serà tan fàcil. Jo la meva entrada ja la tinc, i ja la vaig recollir del... Bueno, ja me la van recollir del club. I bueno, jo penso que sí, que s'espera una... I penso que... I ja, no m'ho has preguntat, però jo també soc positiu i penso que anem a passar. Penso... No, o sigui, el primer que li preguntes si eren favorits era tu, eh? Bueno, té raó. Vale. No, però pots continuar, si perdó. No, que anava un poc a lo que deia l'Andete del tema d'eixer vi. Cerdán, Chimo, de veres que te la pere té un parell més, però jo penso que si el Gandia sap jugar, sap cancel·lar-los, sap parar-los i sap... Jo penso que podem apretar-los. Sí que el xoc exterior que tenen ells és molt bo. És una passada. Però jo penso que són favorits, clar que sí, a morte. Bueno, doncs esperem que aixina siga, menys Berna, que no estarà el dissabte. No, ja està una altra vegada. Ell estarà en el vinyo, o sigui, estarà igual que millor que nosaltres. Està, segurament. Bueno, durant aquestes 2 hores pense que no, també vaig a dir-te-ho. Després, durant la resta del dia, sí. Però aquestes 2 hores jo crec que estarem nosaltres molt millor. Bueno, anunciar, que se sap que tots els que no puguen anar, perquè jo crec que n'hi haurà prou gent que no, com Berna, que no pot anar, que està a Telesafor i telesafor.com per a veure el partit. I damunt jo crec que serà una festa, ja hem parlat amb Víctor, parlarem amb ell també després de la del partit. Nosaltres a peu de pista tenim el nostre Telesafor, estic jugant-me-la, anem nosaltres a fer algun tipus de comentarista. No, això va ser, això, Marco va prometre en cas de que feren la fase d'ascens. La fase d'ascens, sí. Que faria connexions en directe. Ara parlarem de la sede. Sí, tinc així moltes opcions. Però bueno, el dissabte no em faig il·lusions. La sede més complicat, que guanyar el partit. Si guanyem, atentos, perquè tenim Chantada, Mataró i Huelva. Clar. Faltaria saber si... Tu saps segur ja que no és així, m'han dit que les probabilitats que sigui així són poques. Són poques. I si... No, estos són els rivals. Chantada, Mataró i Huelva, sí, guanyem. Si perdem, Alcobendas, Mallorca, i faltaria encara saber uno més, seria nosaltres. Sí, però els favorits, que és clar, és que ahir ve el problema, perquè jo ho he dit, ho estàvem parlant abans, a mi em pareix una vergonya, i sí, l'any passat va ser igual, bé, i fa 2 anys, i fa 3 i 4, m'he donat exactament igual. No, l'any passat va ser la primera que es feia com este any. D'acord, però, doncs,
millor m'ho poses, però el que no pot ser és que a una setmana o dues setmanes vista d'una fase d'ascens, si tens que agafar hotels, bueno, si demanem a Palma, si tens que agarrar l'avió, si, vull dir, no sé, les eixes coses, no sé, la vida i organitzar-se i eixes coses. Igual s'ha de prendre... Uixos 4 dies, guarda't de l'oció. Són 4? Sí. No eren 2? No, de l'11 al 14, de dijous a diumenge. Jo soc jefe, o sea, jo no tinc problema. Ja està. Jo vaig a dir-vos, no vaig, ara parlarem de quin té més opcions que altres, però si vos dono elegir per anar 4 dies de bàsquet i de lo que surja, entre Logroño, Mallorca, Huelva, Llíria, Mataró, Socuéllamos, i vaig a dir, no vaig a dir Gandia, perquè si pensem en una d'aquestes és que Gandia no seria. Entre aquestes, 1, 2, 3, 4, 5, 6, quina és la que més vos agrada? Jo, l'opció que més vos agrada com a visitar, exacte, Logroño. A mi m'agradaria visitar Logroño. Laurel, a tope? Calle Laurel. Sí, Calle Laurel. I, no, a veure l'ambient que n'hi ha també allà en Logroño, que... Jo vaig estar propet, vivint propet, i n'hi ha molt bon ambient, i no sé allí com serà l'ambient que n'hi ha. Després les altres, bueno, jo crec que Gandia seria la segona opció per a mi. Alberto, de les que t'ha dit? De les que has dit, jo també em decantaria per Logroño. És que en Huelva també es menja molt bé, és que no esteu dient, però es menja. Logroño. Sí, però són 8 hores. És que el problema són 8 hores de cotxe. Huelva està fent. Jo soc Huellamos a muerte. I Palma. A mi, Palma és un destí que em molaria, però és de veres que és un... La logística d'avió i tal és un rotllo. Claro. Però per mi la meva favorita és el carrer Llorera i en Logroño a muerte. També et dic una cosa, Marc, jo o és Llíria o és Gandia, si no, no vaig. Ja ho tinc també. No, el que... Ja està clar. El que no aniré serà ell. O sigui, que vos estic demanant de llegir i al final només anirà camarera, no? Sí. Jo estic on faller, jo m'apunto a tot. Jo estic que vaig a tot, ja. Sí, la veritat que sí. Bueno, les anem a parlar un poc també perquè els baremos, no? Diguem, les coses que demanen instal·lacions esportives, aforament, i tindre un segon pavelló habilitat exclusivament per a la fase. L'any passat teníem el pavelló Raval, nosaltres, i es va utilitzar, és més, va haver algun equip que van entrenar allí. Mm. Ocupació hotelera, evidentment, que anem sobrats. Jo crec que en instal·lacions tampoc anem malament. En quant a aforament, he de dir-vos que no tinc la fulla així, crec que me l'ha deixat, a veure. Ah, no, sí, mira, sí que la tinc. Aforament, Logroño, més menys 1.000 persones de capacitat. Home, sí. Mallorca, 500 persones, el Lluc Major. Huelva, 3.500, però que pot arribar fins a les 5.000. No són tant. Pla de l'Arc són 5.000, que és una passada, el Pla de l'Arc. El problema és tota la resta, però Pla de l'Arc com a pavelló és brutal. Sant Feliu està al voltant de les 1.000. Mataró Sant Feliu està al voltant de les 1.000. I el Roberto Parra de Socuéllamos també està en les 1.500 persones. Sí. Si en la que estem nosaltres ahí, tenim varios per davant, com són Huelva i Llíria. En quant a aforament de pavelló. Els rumors diuen que no repeteixen les mateixes sedes que l'any passat. Però això era abans, vull dir, és que ara és diferent. Bueno, també van dir, es va comentar que si es guanyava, 95% seria jugar en casa. El que passa que Huelva se suposa que és segur, segons tinc entès. Si guanyes, estàs en el grup del Huelva, que entra com a primer també. O sea, en el mateix grup. Però tu vas en el Huelva, que és el segon. Sí, però no, segon, però que bueno, al final són els dos grups. O sea, tu estàs en el subgrup de la, si guanyes. I el Huelva, que queda primer, també està en el subgrup 1 de la. Aleshores, ja tiraria més per anar-se'n a Huelva i nosaltres no... Jo només penso en els pobles que estiguin del País Basc que s'han d'anar a... o el de Logroño que s'han d'anar a Huelva, que també són 8 o 9 hores. No, perquè Logroño a lo millor és el que fa la sede també. És el que fa la sede i fa Huelva. I Logroño, a veure, Huelva està lluny. Està lluny. Bueno, després, ocupació hotelera, estàvem parlant, experiència en organització d'events, o sigui, nosaltres jo crec que anem hipersobrats. Assenya un punt molt important, i és la retransmissió dels encontres. L'any passat va ser l'hòstia, està lleig que ho diga jo, però va ser l'hòstia, no? De veritat, va ser boníssim. Ja crec que no va veure cap partit. M'ho va felicitar la Federació Espanyola de Bàsquet, diguem-ho. No me'n recordo, absolutament res. Diguem-ho inclús que havíem tingut més qualitat que alguna retransmissió de l'E Plata. Ojito, cuidado, que estàvem a l'altura de l'Ebor, mos va dir algú. A l'altura del Teledeporte. No, no tant, però enhorabona a tot l'equip tècnic. No per els comentaris, sinó per la part tècnica. Home, jo el dic que millor que Movistar Plus és partits de bàsquet. Bueno, tu vas estar en alguna, no? Sí. Jo vaig estar bueno, zona de pàrquing no ho miren. Ahí sí que són, tenim un problema, perquè o munten campes extra o tenim un problema, perquè ells sempre... Problema de pàrquing. Zona de pàrquing... El pàrquing del Poliesportius, el que era la Masia... Però així i tot jo veig que Gandia sempre té un problema en això. No?
Bueno, premsa i comunicació, referint-se a que hi ha que informació en xarxes instantània, jo crec que hi estem sobrats, Raúl García és on fire, i després que n'hi hagi més a part d'esport, és a dir, que n'hi ha turisme, oci, home, que li ho diguin els de... Que estaven en la fàbrica, o que li ho diguin els del... Com es diuen els de Pozuelo, que estaven en el Chiringuito? Tenim Castelldefels, els Manyesitos. Això també es va tenir que treure més de uno de la fàbrica. Passar que flipes. I després n'hi ha un punt que m'ha fet molta gràcia, que és que té que haver un capacitat hotelera top per a els àrbits. Me posa con pretensiones concretas. Ojo. No sé quines són, però con unes pretensiones concretes. Jo crec que l'any passat van ser els que millor van estar així, en la fase d'ascens, els que millor van viure van ser els àrbits. I després també el que van fer. Que en tot això, contra qui competim i qui es queda fora? De lo que vos ha dit. Logroño, Mallorca, Huelva, Llíria, Mataró i Socuellamos. Mallorca fora. Socuellamos no se ni posaran en el mapa, fora. Està al costat del Provencio, Cuenca. Cuenca, però de Cuenca. Villarrobledo, no, Villarrobledo, el fan Villarroca al costat. Socuellamos de Ciudad Real. Però escolta, espera. Ah, vale. De ahí, el mapa. Socuellamos está así, es Ciudad Real. El Provencio... Perdón. Socuellamos está así, Ciudad Real. El Provencio es Cuenca. Y Villarrobledo es Albacete. O sea, los tres pobles de alrededor son la confluencia de las tres provincias. Vale, pues ya lo sabes. Ostras, no tenemos así un genio de... No, es que... Algo de ahí. Pues Llíria, el problema está en que té el millor pabelló seguramente de tots, junto a Huelva... Junta a Andrés Estrada, pero el problema es la resta, exacto. Yo no sé cómo está la suma. El problema es Llíria. No, va, no, anem a portar-nos bé, va, que mos queden dos dies. Esa no ve buena en Llíria. Ja, ja us de veres. Vaig a dir-vos una cosa que a mi no m'ha fet ninguna gràcia, i és que vaig a... I això és una reclamació a l'Ajuntament de Gandia. Ojo. Estem en eleccions. Logroño. A qui corresponda. Pabellón Lobete. Mallorca. Palau Lluc Major. Huelva. Pabellón, Andrés Estrada, perdó, estic llegint, no estic mirant de cama, però això. Llíria, Pla de l'Arc, Mataró, Pabelló, Josep Mora, o Palau, Juan Carlos Navarro. Socuellamos, Pabelló, Roberto Parra. Gandia, Polideportivo Municipal. Què vos sembla? Que no tinguem un nom? No, compara't amb tot el que acabem de dir. No es diu aixina. I me consta que s'ha fet una proposta. No, això estic un poc tocat, perquè jo voldria que tinguera un nom. Em consta que s'ha fet una proposta, ja no de canviar-li nom, de posar una pancarta a la porta que posa per als dies de bàsquet Isma Cantó, i s'ha dit que no. Què vos sembla? Ostres, m'acabes de traure... No era conscient, però... No, és un tema que no estava pactat, que ja m'he donat compte. Crec que tampoc és tan... O sea, no, és una tonteria, no, realment. A mi no m'importa. No, vull dir, que l'Ajuntament se negue... Que l'Ajuntament se negue a ficar un cartell que fique Isma Cantó Fórum. Es que el Macanto Forum es el pabellón, pero no es el poliesportivo. Estás diciendo de posar los días de partido. Sí, que no. Una lona chunga ahí que pasa. Una lona chunga y Macanto Forum. Como si fuera San Siro y el Giuseppe Meazza, ¿no? Depende de quién chue. No, pero a mí no me agrada que no tenga el nombre. Juan Bachoar el volei. Sé que este traje es el nombre. No, pero tienes el Olawe, tienes el Isma Cantó, tienes tal. Ostres, no sé. ¿Cómo aglutines a todos en un...? No sé, yo no veo tan fácil. Pero bueno, no sé. No vaig a dir que és una tonteria el que acabes de dir. No, me referia que és una tonteria que no... Fes un treball d'investigació buscant els noms i els espavillons i el teu diguem-me que el meu és una tonteria. T'ha dit que és una tonteria que se neguen a ficar això, ficar-li el nom, igual que ara se diu Isma Cantó Fórum, que més dona ficar un cartelet. No ho sé. O sea que yo intentaba aclarar polémicas y de algo y me la he tancado y enseguida. A mí, vienen elecciones, no pueden hablar, no hemos dicho hablar mucho de eso, pero bueno, son. No, pueden hablar lo que os den la gana. Es una. Gandia Arena, ahí tendremos ya nombre, Gandia Arena. ¿Gandia Arena? Sí, el que va a Gandia España, Rocha Arena. No, Gandia Arena. Yo qué sé. Gandia Arena y tendrá 3.000 de capacidad, tampoco eres más a la locura. Comparate en lo que estoy mirando. 3.000. Hombre, pues ya dobla lo que tenemos. Pues algún patrocinador de Gandia, dices familia. Famílies que tinguin poder que li posen nom. Van a la Queens League, no? A la Queens League o patrocinen a clubs de Castilla-La Mancha. Ostres. Quin silenci s'acaba de...
¿Qué, qué? No, pero ve, bueno, sí, bueno, bueno, che, bueno, que cada, clava, que... cada U clavas cada U clavas diners a un bol. Y cada U es clavar el charco que una... le da la gana. No, no, no. Sí, bueno, sí. Acabas de clavar, te acabas de clavar. No, me da igual, si con ECA fide el dueño, da igual. No paga res. Pero bueno, que patrocinen a un club de Castilla-La Mancha cuando veis empresas de así, pues, no sé. Pero bueno, repetís que cada U clavas diners a un bol. Vale. O sea, ahí no... Bueno, què més? Opcions de ascens. Bueno, ja vos hem dit els rivals, els possibles rivals. Chantada, Mataró, Huelva si guanyem. Alcobendas, Mallorca si perdem. Molt difícil els dos grups. Chantada segon, Mataró i Huelva dos tercers i Alcobendas i Mallorca que són dos primers. Dos primers, entre cometes, perquè Madrid i Barça recordem que s'han llevat i faltaria saber un altre rival. No és lo mateix, eh? Dos segons i un tercer, dos tercers i un segon, que dos primers i un tercer, no és lo mateix, eh? Però bueno, també Baskonia l'any passat era segon, ja, no? Ja, però tenia Sissoko vint després. Ja, no sé, jo crec que són grups difícils i per una part, si toca el grup A, que estaria en l'altra part, Huelva, Sant Feliuenc, Sagunt o el Molina, jo crec que pensant en el diumenge, que seria el partit decisiu, sí, com l'any passat si ens tocara, jo crec que seria més factible poder ascendre a Xina. Un possible rival d'eixa final seria el Molina, si mos posem en el grup A, o sigui, sí, que sí, el grup A són grup 1 i 2, el 2 és el de l'Units pel Bàsquet si guanya. Sí. Seria rival. La setmana que ve que farem programa, pues, ho parlem i sabrem on anem. I ahí mos estudiem els altres equips. Però al final tenim ara una possibilitat de 12 equips, 8 o 12 equips. Sí, ahí estarem, ja ahí ja pa estudiar-los i està la cosa... N'hi ha molt que veure ahí, eh? N'hi ha molt que veure. També n'hi ha que pensar que el 90% de la plantilla de l'Unis pel Bàsquet o el 80, o sea, la gran part de la plantilla té experiència té experiència prèvia en una fase d'ascens. La temporada passada, sense anar més junt, que sentint l'entrevista d'ahir a Víctor, ell comentava que la seva plantilla, no? Corregis-me, no n'hi havia tres i que ell també pensava que això era un factor un poc, o sigui, el tindre aquesta experiència era un factor important. Que és a lo millor una de les coses que ens va faltar l'any passat. Correcte. I ara, a priori... L'any passat, jo pensé també, ens va faltar, no sé què va passar ahir en el segon partit, que algo va caure, algo es va trencar. En el segon partit? Els van guanyar el tercer. El segon va guanyar. El primer? El primer i el segon es van guanyar. El primer i el segon es van guanyar. I el tercer i el quart es van perdre. Exacte, no. Tercer va ser... Perdona, és que jo en un partit que no vaig anar. Vale, és de veres. Jo vaig anar al tercer, volia dir el tercer. El de Baskonia. Exacte. El de Querejeta. Sí, el de Querejeta. El de Querejeta. Vale. Jo estava dient tot el rato que el de Baskonia, que teníem el... Jo t'ho dic molt clar. Ells tenien un jugador, que ara no me'n recordo el nom. Sissoko. Sissoko, no oblideu-se. El més major d'ells. I això és el que va guanyar el partit. Que había también, ella se ha hecho también en Madrid de básquet, en el filial también, creo que es argentino, era una chava jeans. I això per mi va guanyar el partit. Això era molt oi, la teoria de Lleixing és que volia presentar-se al draft de la NBA. Sí, és que està en la categoria inferior de la NBA. En un parell de... Bueno, mos estem quedant sense temps, que portem. Anem bé. Sí, però jo vull que es vega, que vegam una cosa que m'han posat en xarxes. Et volem, Alandet. A veure si podem posar una coseta, per favor. Ei! La persona que te envió este vídeo quiere que vayas al puto pabellón. Ve al puto pabellón. Ve al puto pabellón. Sábado 29, Gandía, Refit Algeria. Y domingo, otro gran partido. Oh, papi Solio, no puedo, estoy cansado. Los de la Peña al Bigote tocan el pomo demasiado fuerte. Me da igual, no me importa. Ve al puto pabellón. Al puto padre. Bravo. A mí ni han dos cosas que me preocupen. Bueno, ni han mes. Sobre todo la salud mental. Pero ella no va a comentarla, sino. Uno, que me acaba de dar cuenta. Yo, mira que viste este vídeo de Vegaes. Y acabe de sentir por primera vegada al feed de Alberto, digent lo matéis que digo ahí. Ve al puto pabellón, yo digo el tu feed. Hasta ir no paraba de repetirlo. Ya está, ve. ¿Sabes? Pero bueno, me vais a pasar de. Eso vais a grabar el otro día en la moda de Mofi. Y es Mosa, que se está entrando en Perdaván. Y Bore al Mofi Riures, cuando em vaig ficar la peluga i dir-li, això és un bobà, això val tots els diners del món.
Pues, però com és la idea? T'ho diu Raül, t'ho diu Ripoll... Me va dir Ripoll que a veure que fera un vídeo, perquè ja últimament pareix que sóc l'encarregat, però bé, ho faig a gust, la veritat. Me va dir que gravara un vídeo i jo ja, pues, mirant el TikTok i això per les nits, tal, quan estic ahí... El tio em feia molta gràcia i vaig a fer una fusió ahí. Lo que passa que no ha eixit igual, no tinc el mateix tipus que Papisolio, saps? M'ha vist ahí en el vídeo, pareix que tinc el tipus d'un po de pilota de tenis, és completament cilíndric. T'ho he de dir que el Papisolio està més fort que el vinagre. Sí, està més fort que jo. I res, no, però m'ha fet... Mos ho van passar bé, la gent li ha agradat i sobretot, i el més important que era per mi, el meu fill, el que s'ha rist. Que bonic, molt bé. No, no, de veres. D'una cosa, que pensava que anàvem a riure molt. No, queda. I la repercussió, què? Te paren per la calle preguntant què diràs. No, això tampoc. Però no, però jo també, m'ha passat igual que tu. Quan vaig veure el vídeo en les xarxes socials, em vaig donar compte que el meu fill ja repetia això. I em va fer molta risa. Evidentment. Veia el puto pavelló. Vosaltres ho sabíeu, entenc, no? Perquè com estem en la penya del grup... Bueno, vosaltres ho sabíeu. Què us tenien que saber? Li vaig enviar a Ripoll i Ripoll es veu que ho envia a la persona responsable. Va pujar al Twitter, exacte. Va pujar al Twitter i mos va posar en l'enllaç del Twitter. Jo estava treballant i dic, què coses passa? Dic, estic morint-me, vull morir-me. És el millor que he vist en la meva vida. Jo vaig llegir en el grup. Mare meua, Alberto, algo així. I vaig entrar corrent a les xarxes socials del club, dic, algo ha fet, no? I ahí estava ja... Jo puc confirmar, ho he dit, ho vas dir ahir en Ser Deportivos, i avui vaig a dir-ho obertament, possiblement siga la millor campanya d'entrades de la història de l'Unix pel Bàsquet, segur, i m'atreviria a dir que de la història de Gandia... Pues demà... Joder. Li podríem dir a la senyora presidenta, la senyora Mònica Nogueroles, que escolta unes cervesetes per animar-nos al senyor... Correcte. Al senyor Papisolio. Jo ara proposaria que isquera enmig del camp. Home, que jo no tinc... El Rubio també. No, perquè és que el xiquet tindrà un dia 25 anys i no hi haurà terapeuta que cura això. Abans de començar, dir bienvenidos al puto pavelló. No està estaria mal, eh? Jo sóc una persona... Deixes bobades m'agraden, però... Tampoc us passen. Però no m'ho passen, això deixi enmig del camp, això ja me dóna més reparo. Broma. No, però és molt guai, de veres, a mi m'agrada molt. Bueno, igual, ha arribat el moment. Marc, jo volia comentar una cosa sobre l'infantil autonòmic. Canviant de tema? Sí, perquè estàvem parlant tot del primer equip i l'infantil autonòmic... La setmana que ve parlem amb ells. Pues això, del 5 a 7 de maig tenen la final autonòmica entre el València... En Calp. València Bàsquet, el Nexus Godella i el Tau. Molt bé. I tres d'estos quatre equips aniran a la final. En Badajoz. En Espanya, esto es España. La setmana que ve parlem en Germán Tarín, entrenador de l'infantil, en Marc, Álvaro i Pau, que són tres jugadors que vindran ací per a contar-nos dos bases i un pivot. I precisament ens contaran això, que fa 15 anys, i això et diu ràpid, fa 15 anys, més o menys, que un equip masculí de la cantera de l'Unix pel Bàsquet no juga, de Gandia Bàsquet, no juga una fase final per a clavar-se en un campionat d'Espanya. Així que, molt bé, els xics de Germán Tarín i César Banyuls. L'important és agarrar bona... Molt bé, el futuro. El futuro de l'Unix pel Bàsquet. Vos heu quedat en ganes de dir algo? Teniu temps ara, 2 minuts cada uno. Algo? Voleu animar a que vagin al puto pavelló? Correcte. Sí, bueno, jo ja ho he dit, ja no puc... No pots ser més explícit. No puc ser més explícit. Així? No hem posat aigua precisament perquè no escupisques, però... No, que siga un partit des que, com diem antes, se recorde i sobretot que guanya el Gandia Bàsquet. I res, i ja veurem d'ací 2 setmanes el que... És que m'has donat 2 minuts, tio, no sé en què omplir. No, ja dos minuts. Parle de la disciplinària de les falles. Jo pense que... La disciplinària, que grana. Jo, de seguida, acaba. No, jo simplement, que antes m'ha posat aquí en plan super, no, tenim que estar tranquils, portant-ho bé, doncs jo ara vull acabar un poc dient el contrari. Jo pense que demà, el dissabte, n'hi ha que anar a tope, a muerte, a chillar com si no estiguem bé, n'hi ha que treure el llíria del partit, al senyor Víctor Rubio, n'hi ha que treure-lo, si el traguem un poquet, després anirem i mos farem una cervesa en ell, o li votarem, jo què sé, algun animalà farem. I... En respecte. N'hi ha xaranga, este dissabte? No sabem si n'hi ha xaranga, jo estic deixant el bombo. No cal que n'hi hagi xaranga. I això que jo estic deixant el bombo, no volem xaranga. Ja estem.
Pero bueno, igual. Pero yo anime. Yo, o sea, el nostre rol del sector radical y hooligan. Es que veguem el partit de peu. Es que veguem el partit de peu, el sector radical. El sector radical de la, del pabelló, que es, només entreu a la dreta, ens voreu, o sea, estem allí marcats. Qui vulga vindre, que vinga, però que vinga a donar-ho tot. Que no vagin tants, que cada dia acabeu menys. Ja, bueno, pues ja sabeu. Que no vinguin. Coge tu entrada. I tu, Bernat, algo que dir per tancar? Res, que espere que l'equip... Com el minuto d'oro de les eleccions. Espero que d'aquí doni la talla, que ho tinc pressuposadament clar. Clar que... No, puja segur. I espero que no res, que disfrutem d'un bon bàsquet en el pavelló Isma Cantó Fòrum o el pavelló del Polideportivo Municipal. I res, molt veurem. Canvies molt d'opinió? No. Ara ja pugem? Jo soc molt positiu. El que passa que n'hi ha que ser... Ja, jo tampoc estic... Jo estic molt sorprès. N'hi ha que estar tranquil, no es pot pujar ja. N'hi ha que guanyar també 6 partits. Ja t'ho flipolo o algo per parlar millor. Bueno, jo l'únic que vull dir que se m'oblidava. Si el dissabte s'esperen 1.200 persones, que és del bar, se fiquen les piles. Perquè és molta gent. Molta gent. A veure, que fan una tasca i un treball molt bo, però bueno, que serem molta més gent. Vale, pues muchas gracias. Dit això, Adrián Camarena. Crec que s'ha dit tot. S'ha dit pràcticament tot el que s'havia dit. I no vull gaire sense dir-te que mos esperem si la fase de descens és en Gandia, i si no, esto crec que no venen, però jo vaig a... No venen on? Ah, on siga. A la fase de descens on siga. Bueno, jo intentaré, a veure, ja parlaré. Volem el programa eixer. Si la SER vol tirar-se el rotllo, ja que no mos ha pagat ningú programa, pagar-nos el viatge a Palma o a Logroño, jo ho dic. Ah, pues jo vaig també. Que estigui a Hidalgo, el senyor... Aquí vos tenim que dirigir. A los focos. El senyor, jo què sé, el senyor Basile de la SER, jo què sé. El Basile de la SER, no sé qui és. Molt bé. Pues que assistem. Molt bé. Encara gràcies que m'ho ofereixen. T'ho ofereixen a tu. Moltes gràcies a tots. Va, que ja m'ho ofereixen. Moltes gràcies, Berna i Alberto Landete, només dos. Ha sigut un placer, com sempre. Tindre-vos així i a vostè moltíssimes gràcies per aguantar este destarifo que fem cada dijous, però que sempre és una autèntica passada. Una forta abraçada i fins demà.